Platillo canelons, nano. Mira, tenim 4 canelons. És una bona mida, és un bon plat. La part guai és que hem agafat aquesta versió més clàssica, que deien canelons, de rostit, de l'àvia, que tu mentalment és una cosa més clàssica, i l'emplatat és bastant xulo. De fet, mireu, la part del gratinat, que normalment ja sabeu com va, no? El formatge, fos i a més, fan com un cruixent, i que fa un emplatat una mica més sofisticat. Anem a provar-los. Només d'obrir, ja he pogut veure la carn, que ja es veia maloseta, la carn de la farsa, i he pogut veure verduretes, una mica de pastanaga. A mi això per mi, és un bon indicatiu, perquè significa que aquesta carn està ben treballada amb un sofregit de verdures, com si fos una bresa, i això li aportarà humitat, i al tenir humitat li aportarà melositat, que per tant es traduirà en una carn que no fa bola i que passa millor. Estic fent trampa perquè m'estic fotent la carn de rostit sola. Jo soc molt punyetero amb això. Jo quan era petit, els canelons els obria, treia el farcit i em fotia la pasta només. Demanava canelons per menjar un plat de pasta amb beixamel. I per tant, ara que de gran em foti només la carn, ja és tot un què. Hòstia, molt bons, molt bons. I la combinació és espectacular. La proporció entre la pasta i la carn per mi és excel·lent, la carn està espectacular, el farcit del caneló, i mira, fem la gràcia de menjar aquest gratinat. Són uns molt bons canelons. I jo amb els canelons soc molt punyetero, M'agrada quan estan ben fets.